Marieta Voltareta presenta Contes amb ànima. Avui, la festa dels colors. El món és ple de colors, com aquesta història fantàstica en la que coneixerem uns colors molt vius i una mica entremaliats. Hi ha colors càlids, freds, pastís, cridaners, colors intensos i d'altres més suaus. I tots els colors són diferents, útils i necessaris. Els colors viuen a tot arreu. On diríeu que viu el color blau? Al cel i al mar. I el verd? Als arbres i les verdures, oi? I el groc? A la lluna i les estrelles. També al plàtan i a la llimona. I quin és el color on viu l'amor? El rosa, perquè al rosa l'amor s'hi posa. I quin és el color del foc? I també és el color dels nassos dels pallassos, de les pomes i de les maduixes. El vermell. I sabries dir on viu el color taronja? A les carbasses, pastanagues, mandarines i sí, també a les taronges. I el lila, on el podem trobar? A les flors com l'espígol, a l'esvergínia, als nabius, a les figues o a les prunes. I el color que viu a les flors? Hi ha flors de molts colors, vermelles com les roselles, grogues com la margarida, liles com l'espígol. També hi ha flors blaves i taronges. Un cop a l'any, tots els colors es reuneixen al Camp Florit. I aquest dia es pot veure un espectacle de flors de tots els colors. És un dia molt especial, ja que hi ha colors que gairebé mai coincideixen i aquest dia aprofiten per explicar-se moltes coses. El color vermell va començar a explicar totes les experiències que havia viscut d'una manera molt apassionada. El color groc es va començar a posar verd d'enveja i va exclamar que ell era el millor. I el vermell es va enrabiar molt i va cridar ben fort. Què dius? En tot cas, el millor color sóc jo, que sóc el color de la passió, de la sang, del foc. El taronja va començar a riure, dient que era ell el millor color. El verd va dir que si s'havia de triar un color, el millor hauria de ser ell, perquè és el color de la natura i també de la verdura. I el trobareu a tot arreu. El color blau, que sempre vol la pau i és molt sensible, va esclatar en un plor que es va sentir des del cel. Això va fer que d'un gran núvol comencés a ploure. Una mica de pluja és bona i ajuda les flors a créixer, però cada cop plovia més i els colors es van començar a desfer. El color groc, que sempre mantenia l'esperança, va exclamar: «Pareu! Si aconseguim que surti el sol, potser para de ploure». Per un moment, tots van parar de discutir i van dir: «I com ho farem?» El groc va proposar cantar la cançó de Sol Solet. Va començar a cantar i cantava tan malament que encara plovia més.
Calleu, calleu, va dir el Rosa. Potser, si aconseguim empènyer el núvol, podríem veure el sol. Però està molt alt. Com podríem arribar-hi? Teniu alguna idea? Saltant? Enfilant-nos pels arbres? Potser amb una escala? Volant a sobre d'un insecte? Ja sé! Va exclamar el color rosa, que també és el color de l'amistat. Tinc una idea! Hauríem de fer una torre, com la dels castellers. I d'aquesta forma, aconseguirem arribar-hi. Dit i fet. Els colors van començar a ajudar-se i treballar en equip per aconseguir formar una gran torre que va arribar fins al gran núvol. La torre formada pels colors es movia cap a un costat i cap a l'altre, mentre empenyia el núvol i el sol els anava il·luminant. De sobte, tots els colors van formar un arc al cel, un gran arc de colors que es deixava veure entre la pluja i el sol. Quin espectacle tan meravellós! Els colors van començar a lluir més que mai i van entendre que quan s'uneixen i s'ajuden poden aconseguir qualsevol cosa. Aquell dia van fer una gran festa, la Festa dels Colors, i van celebrar l'amistat. Van prometre que mai més es barallarien per ser els millors, ja que tots són importants, únics i necessaris, i els estimem a tots. I és per aquest motiu que l'arc de Sant Martí és màgic, perquè està format pels colors que en comptes de competir per ser els millors, es van ajudar els uns als altres com ho fan els bons amics i units van aconseguir fer sortir el sol. I fins aquí el conte amb ànima La Festa dels Colors, de la Marieta Voltareta. Esperem que us hagi agradat. Ens veiem aviat!